Sents que estàs estancat en la teua professió? Penses que no existeix una bona formació i representació del teu sector? Descobreix noves oportunitats d'enfocar la teua carrera professional en el col·legi. Ja són més de 400 col·legiats, amb major visibilitat, il·lusionats i forts. Amplia la teua formació i accedeix a noves ofertes d'ocupació. Bibliotecari o bibliotecària, documentalista, arxiver o arxivera, gestor o gestora d'informació. Sent-te representat i impulsa el teu desenvolupament professional. Imagina't com un gestor de la informació i la documentació. Més preparat, amb millors oportunitats laborals i major suport. Nosaltres podem imaginar-te i ajudar-te. Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes de la Comunitat Valenciana. Defensant la teua professió des de 2007. Informa't fent clic al nostre web.